Creieu que els contes de sempre ens expliquen tota la veritat? A vegades hi ha caputxetes que quan es troben en una situació perillosa saben fugir i demanar ajuda. Això és La lluna verda. Comencem. La caputxeta vermella. Hi havia una vegada una nena que vivia amb la seva mare en un petit poble del Pirineu. La nena era molt eixerida i li agradava molt anar en monopatí. El seu color preferit era el vermell. Per això, en el seu darrer aniversari, l'avi li havia regalat una dessuadora amb caputxa de color vermell. Li agradava tant que la portava posada cada dia i tothom qui la coneixia la va començar a anomenar Caputxeta Vermella. Els pares de la Caputxeta estaven separats i la nena vivia amb la seva mare al poble. La mare i ella passejaven i els agradava estirar-se a la gespa a endevinar les formes dels núvols. El seu pare, que era guarda forestal, vivia amb l'avi de la Caputxeta en una casa enmig del bosc, on la Caputxeta hi anava 2 dies per setmana. Li agradava molt anar-hi perquè l'avi li feia pastissos i abans d'anar a dormir, el pare sempre li explicava un conte. Un dia la Caputxeta li va dir a la mare: «Aquesta setmana li portaré un pastís fet per mi. Serà una sorpresa!» «Em sembla molt bé, però endreça la cuina quan hagis acabat, que ja ens coneixem!» «D'acord, mare, no et preocupis». La Caputxeta va fer un pastís de xocolata amb melmelada de taronja i el va posar dins d'una cistella per dur-lo a la casa de l'avi. Era una cistella gran, de les que feien servir per collir bolets. Abans de marxar, es va acomiadar de la mare amb una forta abraçada. La mare sovint li recordava el mateix. «Agafa el camí de Pedregosa, no t'aturis i no parlis amb persones desconegudes». La Caputxeta es va posar la motxilla a l'esquena, va agafar el cistell i va sortir per la porta cap a casa de l'avi. Aquell era un dia molt assolellat i ella va emprendre el camí tota emocionada per veure l'avi i el pare. Va pensar que si trobava unes flors pel camí, s'aturaria un moment a collir-les. Mentre caminava, pensava: «Quan arribi a casa, pararé la taula amb les estovalles de quadres vermells. Posaré el pastís a un costat i a l'altre un bonic ram de flors. Quina sorpresa s'enduran l'avi i el pare!» El camí de Pedregosa era un camí tan conegut per ella que fins i tot era avorrit. El podia recórrer amb els ulls tancats. La primera part del camí avançava entre masies, però la darrera part s'endinsava en un bosc dens i profund. La Caputxeta va pensar que per aturar-se un moment a collir un ram de flors no passaria res. I així va ser com una vegada es va endinsar en el bosc, s'anava aturant per agafar una flor d'aquí i una flor d'allà. Estava tan embadalida buscant les flors que no es va adonar que algú l'estava seguint. De cop i volta, un llop, gran i pelut, però molt ben vestit, es va interposar en el seu camí. «Hola, nena, què t'has perdut?» va preguntar ell. La Caputxeta es va aturar i va girar-se en direcció a aquella veu. «No», va contestar. «Estàs sola?» El llop li va semblar tan elegant i la veu tan educada que no va dubtar en contestar-li. «Sí», va dir. El llop va insistir. «I on vas tota sola?» «A veure el meu avi, que viu en una casa enmig del bosc». Portes unes flors molt boniques. Són pel teu avi?» «Sí, i també pel meu pare». «Ah, sí! Ja el conec. És un senyor que viu a la casa blava que hi ha al bosc». «No, viu a la Casa Blanca amb teulada verda».
Ah, sí. És que com vas per aquest camí, jo em pensava que anaves a la Casa Blava. No ho entenc. Per què no agafes el camí de Rocafonda? És més curt que aquest i arribaràs abans. A més, passa al costat del rierol, on sempre creixen unes flors molt boniques. Quan va sentir això, la Caputxeta va sospitar. Mai havia sentit a parlar de la Casa Blava. Qui era aquest llop i per què estava intentant convèncer-la d'anar per un altre camí? Va pensar que la millor manera perquè el llop la deixés en pau seria dir-li que tenia raó. Tens raó, aniré per aquestes flors que dius. Segur que agradaran molt al meu avi i al meu pare. Gràcies. Es va acomiadar la Caputxeta, endinsant-se en el bosc i amagant-se rere un arbre. El llop, quan va perdre de vista la Caputxeta, va pensar: Criatura innocent, com t'he enganyat! El camí de Rocafonda és molt més llarg i em donarà temps a arribar abans a casa del teu avi. Avui menjaré ració doble. Així va ser com va sortir disparat cap a casa de l'avi amb males intencions. La Caputxeta va sortir del seu amagatall i va veure com el llop corria en direcció a la casa de la seva família. Va seguir pel camí de Pedregosa, amb pas ràpid i decidit, per descobrir què estava passant. Quan estava a punt d'arribar, va veure com aquell llop entrava a casa de l'avi. La Caputxeta va córrer fins allà i va mirar per la finestra. Va veure com el llop espantava l'avi i aquest s'amagava en un armari del rebost. Després va veure com el llop es posava la roba de l'avi i es ficava en el seu llit. La Caputxeta, espantada, no sabia què fer. Segur que aquell llop se'ls volia cruspir als tres. Ostres, a qui podia demanar ajuda? De cop i volta va pensar en el pare. Ell era guarda forestal i estava acostumat a tractar amb aquest tipus de bèsties. El trucaré perquè vingui. I així va ser com la Caputxeta va trucar al seu pare i li va explicar el que estava passant. El pare li va dir que s'amagués bé fins que ell arribés. En uns minuts va arribar el pare i junts van traçar un pla per donar-li una lliçó a aquell llop famolenc. La Caputxeta va trucar a la porta de la casa. Qui és? Va preguntar el llop, fingint la veu de l'avi. Soc jo, avi, la Caputxeta. Empeny la porta i entra, que no està la balda posada. La Caputxeta va entrar. Va anar fins a l'habitació de l'avi i va exclamar: Avi, quines orelles més grans tens? Són per escoltar-te millor, filla meva. Avi, quins ulls més grans tens? Són per veure't millor, filla meva. Avi, quina boca més gran tens? És per menjar-te millor. Ah! La Caputxeta va córrer cap a la porta i va sortir de la casa amb intenció d'endinsar-se al bosc. El llop la perseguia, però al sortir de la casa va caure dins el forat que la Caputxeta i el pare havien cavat i tapat amb branques dels arbres. El llop, que només pensava en menjar-se la Caputxeta, no el va veure i va caure dins de quatre potes. El forat era tan fondo que el llop no podia sortir. Llavors, la Caputxeta i el pare van llançar la xarxa a dins del forat i van capturar el llop. Poca vergonya. Com t'atreveixes a enganyar una nena i a un avi? Rebràs el teu càstig. Et portarem a la presó i estaràs engabiat per sempre més. La Caputxeta va córrer cap al rebost i va treure l'avi d'allà. Tranquil, avi, ja hem capturat el llop, no et preocupis. Caputxeta, has estat molt valenta. Realment,
Aquesta filla meva és molt valenta i espavilada. Sí, aviat podré venir a ajudar-te a vigilar el bosc. Ja saps que m'agradaria molt. Però el més important és que he après a no fiar-me de les persones desconegudes i a demanar ajuda quan la necessito. I ara vull que tots dos tanqueu els ulls perquè tinc una sorpresa per a vosaltres. La Caputxeta va parar taula, va posar les estovalles de quadres vermells, el pastís a un costat i a l'altre un bonic ram de flors. I així va ser com avi, pare i neta van gaudir d'un berenar deliciós. En aquest conte que t'he explicat, hi havia dos camins per arribar: Pedragrossa i Rocafonda. I tu, quin haguessis agafat? Pensa-t'ho ben pensat, perquè el conte s'ha acabat.